Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Cante, llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat. Més no massa torrat, que el desgracia, sinó aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta socarrada. Les posa dins del plat, en tongades incitants, l'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal i suque molt de pa. Com fan els pobres, en l'oli que ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Claca els ulls i me'l fot.